que avui fem filet de porc al vermut. Quan ja tens els filets nets, els talles en 3 trossos, els poses en vertical i els aixafes fins que queden d'un gruix d'uns 3-4 centímetres. Amb aquestes quantitats et sortiran 3 racions. Els hi poses sal i pebre per les dues bandes. Poses a fregir amb oli d'oliva 2 alls que hauràs tallat per la meitat i 2 llesques petites de pa. Quan ja estiguin, les retires i reserves. Al mateix oli fregiràs els filets que prèviament hauràs enfarinat. Aquest pas és opcional, però jo te'l recomano perquè lliga més bé la salsa. Si per intolerància no pots utilitzar farina de blat a la recepta, pots lligar la salsa quan ja estigui triturada, diluint farina de blat de moro amb aigua freda. Quan ja estiguin d'una banda, els tombes. Hauràs d'estar pendent perquè va molt ràpid, només cal segellar-los per totes bandes. Quan estiguin, els treus i reserves. Poses la ceba tallada petita i un bon raig d'oli d'oliva. Remenes i a sofregir fins que comenci a daurar-se. Quan ja estigui, hi poses la pastanaga. Sal, pebre en gra, una cullerada de postre de fines herbes i 2 fulles de llorer. Recordes el pa i els alls que has fregit al principi? Doncs cap dins. I unes ametlles que jo abans no he fregit perquè ja les tenia. Aprofito per agrair a la meva amiga Mari la recepta que m'ha passat. Ella m'ha dit que també la fa amb galtes de porc. Poses tots els filets un altre cop dins de l'olla. Quan ja els tinguis tots, hi poses el vermut. Quan arrenqui el bull ho deixes 2 minuts perquè evapori l'alcohol. Hi poses l'aigua i quan torni a bullir els tombes. Poses la tapa i ho deixes bullir 3 minuts més. Durant aquest temps ja no l'has de tocar. Pares el foc, introdueixes l'olla dins la CCM, on seguirà cuinant durant 2 hores sense consum energètic. Passat aquest temps treus l'olla de dins la CCM i ja tindràs els filets cuinats. Només quedarà triturar les verdures per obtenir una salsa ben fina. Recorda treure les 2 fulles de llaurer abans de triturar les verdures. Quan ja tinguis la salsa ben fina, tornes a posar-hi els filets i només quedarà a servir. Posa-li força salsa que convida a sucar i pa. Ha quedat ben tendre i gustós. Anima't a fer servir vermut per cuinar. Si t'ha agradat la recepta, no oblidis compartir. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.